qui quedava adormit a sota el rellotge era el primer o dels primers que s'anava cap a l'altre barri, com si diguéssim. No? Va dir que no es mogui res, que aquí hi ha una boira baixa molt maca. I va estar fotent-se'n de la boira baixa del Paternal una bona estona. I mira que els ventiladors anaven. Era més aviat la de clienta efectiva que venia, que comprava inclús el pa. Que, jo diria que el meu avi havia sigut plaquer. Ara ja donar pas a les converses de barraca que fem tradicionalment per Festa Major. Aquest any doncs, parlarem... Em van dir, de què vols parlar? De què te sembla que podem fer aquest any? No? Vaig dir, ostres, a mi m'agradaria que poguéssim recuperar una mica la història del mercantil, del fraternal, i ells em van dir, afegim-hi l'econòmica, no? Que té a veure amb tot el circuit. Una mica perquè doncs, estem treballant en que l'any que ve puguem començar ja a arreglar el mercantil, que el puguem obrir, que el puguem tornar a gaudir tots, i per tant doncs, penso que és important recordar d'on ve, no? Moltes gràcies, Laura, i moltes gràcies a tots per haver vingut. Fa goig veure aquest pati així de ple. Era mitjan 1864. L'obrer espanyol era poc menys que un serf. Consenyir de la seva consciència, sense dret de sufragi, ni de reunió, ni d'associació, sense premsa, sense llibres, sense ni un dret tan sols. Quan encara la negra nit del despotisme pesava com un sudari damunt el poble espanyol, quan l'associació era un crim i trastornadors tots els associats, quan per emprendre qualsevol obra reformadora i humana calia una abnegació sense límits, perquè el premi de tota bona tasca era la condemna i l'opressió, vàrem crear l'Econòmica Palafrugellense. El mòbil més sa i més humà inspirava la nostra voluntat, l'extinció fins on fos possible de la misèria. Volíem que l'obrer, aquesta eterna víctima de totes les societats, aquest pària, carregat de tens deures que feixugat per un treball incessant travessa la vida sense cap mena d'esperança, sense cap mena de consol. Amb la perspectiva d'un fosc esdevenidor en el qual només veu que un recurs per atenuar un dia de desgràcia, desitjàvem que aquest màrtir etern no morís de pobresa i desesperació el dia que li mangués el treball o que una malaltia l'aclaparés al llit. Era una cooperativa de tipus de consum, no? O sigui, de fet tal com s'ha dit abans, uns obrers de la indústria dels suros van reunir, van començar a comprar queviures, buscant un bon preu, en fi, per totes les vicissituds que s'han anat explicant, i aquesta era la missió principal. De fet, tant la cooperativa com els espais al·ludis d'ells, jo crec que eren una necessitat en el seu moment. El que passa és que la cooperativa va arribar a una necessitat social, una necessitat cultural, una necessitat de servei completament. No? Ara, fins que va arribar un moment que la cooperativa en si ja els temps canvien i el canvi doncs, va desaparèixer. No. Jo crec que la cooperativa després de la Guerra Civil també ja va quedar com una botiga més i amb poca funció social. Però tant les tres, en el fons, si anem a buscar abans, la societat de Palafrugell, jo crec que és el que és gràcies a les tres institucions i d'altres que hi van haver, que van suplir unes tasques que avui en dia des de les institucions estan fent d'una manera professional i de mil maneres, però que en aquell moment es va poder ocupar aquest espai i donar un servei. Jo crec que és un tret diferencial de la vila i han quedat uns edificis que, bueno, que jo crec que també són un referent. I una altra cosa de la cooperativa que no has dit és que va servir de pont pels primers partits polítics i les primeres eleccions, perquè allà en les juntes Tomàs Ferrer, tu, en Ferrer, era un lloc de refugi per després passar a l'alta política. Explico les activitats, però després resulta que la vida ens ha portat de que el meu pare havia sigut membre de la Junta,
en Paco Torres havia sigut president de la transició, la Montse, la meva dona, després jo sóc el president del veterinal durant 11 anys, per tant, a casa vivim el veterinal com una peça molt peculiar i molt estimada. Vull dir, no, és una cosa que la sentim molt i sobretot per el que deia abans, en reconeixement de totes les persones que han hagut allà dintre, amb llums i ombres per a tothom, com tots tenim a la vida, però el reconeixement de tota la gent que hi ha hagut i la que hi haurà, i tant de bo pugui continuar molts anys més el fraternal. Aquest és el sentiment del fraternal. I la descripció de la societat d'aquest moment, jo crec que la descripció que fas dona molt més valor a el que la gent que va, jo parlo pel fraternal, va arrencar en aquells anys el fraternal, és imponent. Varen ser capaços de comprar dos finques amb una antiga fàbrica del senyor Jobert i es van endeutar els socis per poder comprar aquesta finca. I jo crec que aquesta és la clau de que avui el fraternal encara estigui entre nosaltres. I que jo crec que en Guillem estarà d'acord, i ara me n'estàvem parlant, que aquesta és la gran diferència. El mercantil, per exemple, el fet que tampoc existeixi ara és que mai havia sigut el propietari del local on estava. No? Sempre es pagava un lloguer entre els conserges que eren nosaltres i els socis que pagaven una quota. Als anys 30, el fraternal tenia 1.600 socis. Amb la població que hi havia en aquella època, si ara la proporció, haurien de ser 4.000 socis. O sigui, imaginem-nos la potència que tenien aquestes institucions en aquella època. O sigui, era una cosa que aglutinava moltíssim. Clar, la societat ha canviat i és irrepetible. Per tant, no... Però el que representava en aquell moment era quasi un 20% de la població de Palafrugell, perquè per la guerra va baixar, estava afiliada, bueno, estava com a soci del fraternal. I si aquí afegim lo de el soci masculí i no femení, vol dir que quasi totes les famílies tenien algú dintre el fraternal. I m'imagino que les altres institucions igual. I parlant del tema social, el fraternal també, per exemple, hi era molt impregnat aquest tema, perquè, per exemple, a l'any 15, amb una crisi industrial, es va fer una cuina econòmica pels treballadors. O sigui, des del fraternal també es tenia aquesta funció. Hi havia una funció molt, molt social en aquells moments d'aquestes institucions. Anava a dibuix amb en Pere Maldonado, i que era molt vaig començar a dibuixar molt jove, després el meu germà va guanyar. Però ens feia anar al fraternal, sobretot, a pintar avis. I ens hi passàvem tota la tarda, no? Però déu-n'hi-do. Des que sortíem del col·legi de les 5 fins a les 7 pintant avis. I ara he pensat que és veritat, sempre hi ha hagut uns personatges molt peculiars. Suposo que els dos centres, eh? Jo, per edat, clar, recordo més, diguéssim, el fraternal. El mercantil quasi no hi havia entrat mai. Sí. Ens comentaves que l'avi Clarín... No? L'avi Clarín, sí, era, el Víctor doncs... Frigola, que va ser el meu avi, el pare del meu pare, amb les meves ties, la tia Maria i la tia Esperança, i el meu pare, doncs són els que varen portar la consergeria del que era el local i el bar, no? L'establiment de bar. Després el meu pare es va casar amb la meva mare Andrea i les meves ties doncs ja varen deixar de vincular-se directament amb el mercantil. D'una feina molt sacrificada, que a nivell familiar no era gaire bona, perquè és clar, els horaris eren molt difícils, no? La meva mare es tenia que aixecar molt d'hora al dematí per tenir el local net i per preparar els entrepans del dematí i així, i el meu pare s'anava a dormir les tantes perquè sempre hi havia una mica partides de cartes i com eren petits, doncs, bueno, no donava pas un cot de ma casa, més aviat fotíem més nosa que servei, però a mesura que anàvem creixent, doncs, bueno, sí, donàvem sobretot un cot de ma a l'estiu i així, però mai havíem sigut gaire aficionats a treballar en el bar. No veiem com una cosa de futur. Potser perquè també érem els conserges i sabíem que tard o d'hora potser allò es podia acabar, no? Quan al final va ser així, no? Es va jubilar en 65 anys, ma mare en tenia 62 i nosaltres doncs, no teníem masses, tampoc, i ens en vàrem anar ja. I es va acabar el mercantil i al cap d'un parell o tres anys més va desaparèixer del local on està i se'n va anar a un altre local on va durar molt poquet, també. Que la meva germana hi va néixer en el mercantil, eh? Ara explicarà. Jo, bueno, la germana d'en Guillem, vaig néixer al mercantil
I parlant del meu pare... A l'habitació de darrere, no sí, fas el bar. Bueno, no, no, dale, dale, eh? I parlant del meu pare, al meu pare li agradava molt a l'anglès, vale? Sí. I l'època del turisme, que era com començava a haver-hi turistes, el meu pare, com que xapurrejava una mica l'anglès, hi anaven molts turistes en allà. Me'n recordo que venia la Rosita de Suïssa amb una vespa, agafava l'home, el posava en un tren, ell venia en tren amb les maletes i ella venia de Suïssa amb una vespa i anaven a l'hotel Torre. I ens portaven pues, joguets, ens portaven xocolata, que era bestial. Ens agradava dosificar, sí, perquè s'estaven aquí com quatre setmanes i ens venien a veure si dia no, i cada dia tornava a tocar una xocolata. I després també, bueno, clar, meu pare, per aprendre anglès, també era una cosa així especial, perquè era una mica pintoresca, el meu pare. Com s'afaitava al matí, posava uns discos i repetia els discos. La nostra mare va estar visquent durant 6 mesos a París, però després es va enyorar del poble i va venir cap aquí. I la meva mare parlava francès. Sí. Ja els tenien a tots controlats. Tots sí. Controlats, sí. Sí, sí. L'últim concert que hi va haver, que va ser la primera dona, que això també s'ha de destacar molt, l'última etapa de la Montse Bonet, que podríem dir que era la... ja no hi vivia. Ja no era com els d'abans, perquè tingués en compte que el Fraternal fins a l'any 40-41, que va entrar en Joan Vilella, el cafè el portava la Junta, i eren treballadors de la Junta, i hi havia moments que havien arribat a ser 12 persones portant el Fraternal, a l'època que ho portava la Junta. Després van començar els concerts amb Joan Vilella, que va estar 19 anys, i bueno, era un conserge que pagava un lloguer però que a la vegada tenia unes obligacions semi-professionals o semi-treballador, perquè si tenia que marxar un dia ho tenia que avisar i no podia deixar l'establiment sense ningú. I a més, com passava al mercantil, tenien un habitatge dalt que vivia la família i estaven... Bueno, l'habitatge que hi ha a dalt de tot del Fraternal, bueno, jo crec que, per el que has explicat, Guillem, era una mica més digne que el que teníeu vosaltres. Sí, perquè el nostre, molt digne, no era. No tenia ni quarto de bany, no tenia que inventar-nos-el. Bueno, de fet, no eren llocs molt saludables per la família, no? Perquè sempre s'ha parlat de la fumèrria que hi havia a l'entrar, no? Per tant, tot aquest fum pujava cap amunt i la Conxa Saurí, l'antiga arxivera de Palafrugell, que allí va néixer allà, ens explicava que va haver que marxar per problemes de salut. Ella va haver que els pares buscar un lloc per viure, perquè per problemes de salut, de la fumèrria, del fum que pujava cap amunt. Sí, sí. Era així? Sí, sí, i com estava molt carregat es posaven uns extractors que hi havia, aquí ja es veu, allà on hi ha sota el mercantil, a sota d'aquestes finestres hi havia uns extractors allà empotrats que el meu pare engegava el ventilador i treia el fum perquè ja no es podia respirar. El meu pare no havia fumat mai, però era un fumador passiu absolutament convençut, perquè de tant de fum que hi havia, clar, tothom fumava, era l'època que tothom fumava, no hi havia cap mena de restriccions i res. Creadors de bronquitis crònica. Pues sí, sí, sí. Quan es va fer el centenari d'en Pla, ja, sí. En Fontseré, quan va arribar allà i va veure tot allò, va dir que no es mogui res, que aquí hi ha una boira baixa molt maca. I va estar enfotent-se'n de la boira baixa del Fraternal una bona estona, i mira que els ventiladors anaven, però bueno, de Palafrugell i de voltants, perquè jo crec que la biblioteca del Fraternal va tenir la gran eclosió l'any 38, com en Lluís Companys la va inaugurar, i en aquell moment es reconeix que és la millor biblioteca de Rodalies. El que passa que desgraciadament l'any 42 algú es va encarregar de segons quins llibres no eren convenients i van desaparèixer. I aquesta és una de les mancances i un dels dols que hi ha al Fraternal, que d'una biblioteca que era esplendorosa, doncs va quedar la que hi ha, que està molt bé, però que tenia molta més potència. Però, per exemple, el mercantil no havia tingut mai, no ha tingut mai una biblioteca com la que va tenir el Fraternal, no? El que sí que teníem era, en els últims temps potser, era subscripcions a revistes estrangeres, per exemple, o el Destino, o el Paris Match, o el Life, o així. Això sí que teníem
que hi arribaven aquestes revistes com amb una mica de perspectiva d'obertura, com si diguéssim, no? Però bueno, era diferent i el Fraternal sí que tenia la seva sala molt vinculada al centre fraternal, però el Mercantil, bueno, hi havia el Teatre Victòria, que després ha sigut el Teatre Municipal, es va reformar i així, estava vinculat de certa manera, perquè jo me'n recordo que quan feien obres de teatre en el teatre, després venien al Mercantil, es feia el debat sobre l'obra que es havia representat, es xerrava, i era com un annexe en el teatre, no? Per dinamitzar una mica es feien els balls de fi d'any, per exemple, els balls de carnaval, tant en la sala com en el Taberín, que era l'espai que és l'entrada del teatre, no? Se decoraven, venia un conjunt, em sembla que es deia Els Estels o alguna cosa així, i bueno, era una manera també de dinamitzar una mica la societat i de nosaltres de fer una mica més de calaix i que les coses anessin quadrant. Perquè, clar, quan es feien balls o es feien els balls de carnaval o els balls de fi d'any o aquells sopars dels senyors allà tots ben assentats, que la majoria eren senyors i els senyors no solien venir tampoc, que es feien com uns sopars així de senyors, com si diguéssim, inclús ara, si es van aquí a les finestres del Mercantil, es veuen el meu pare amb una fotografia dalt de tot, es veu servint allà a tots els empresaris surers, doncs hi ha altra gent, doncs servint-los el plat de peix o del que fos, no? Sí, diguéssim, hi havia el Cine Garbí, el Cine Victòria, i després hi havia el Casal, i després hi havia el Teatre del Fraternal, també. Jo me'n recordo que, bueno, hi havia el Taberín, que s'exposaven les fotografies que dèiem els sants, a veure de quines pel·lícules faran, perquè abans es feien les sessions dobles, i a veure quina és aquesta i quina és l'altra. En el Fraternal, les pel·lícules que feien abans eren dues pel·lícules per sessió, a dalt de Galliner era realment per tornar a repetir una i dues i tres vegades. És que en el Galliner, el segon pis, no? La filera de butaques era molt perpendicular, perquè l'espai és petit. I bé, bueno, allò quedava buit. Hi havia unes corredisses en allà, que potser algun palafrugell va ser fet en allà. Sí, home, la veritat és que... Tinc entès que s'ha... Sí, hi havia una bombeta, començava una bombeta i al cap de minuts ja no hi havia bombeta. Ja s'havia fos. Sí, ja estava. Maria, explica, va. Explica que tu tens una... Bueno, el joc al Fraternal era diferent, era més botifarra canari, més senzill, diguem-ho així. No era tant de senyors, perquè clar, al Mercantil venia gent de fora i tancaven que sortia el sol, eh? Sí? Sortia el sol per Sant Sebastià, se n'anaven a casa seu. Què dius ara? Ja ho saps. Bueno, doncs en el Fraternal hi ha una anècdota, bueno, un parell o tres o moltes, dels anys 80, en Boi explica que als anys 80 amb una partida es van estallar ampolles pel cap, i la més curiosa és que abans un que estava jugant al Canari, els dissabtes la gent començava a jugar al Canari, havent dinat, i fins a quarts de dues de la nit estaven jugant allà al Canari, que no sé si podien anar al lavabo o no sé si per què perdien la cadira, i un dia a quarts de dues de la nit apareix la Guàrdia Civil i una dona al costat. Agafen amb un i diuen, noi, cap a casa, va, fora d'aquí. I a partir d'ara, la setmanada, l'empresa que te la paguin al Cortalillo i la dona que vingui a buscar els calés, perquè cada setmana te la jugues tota. Que al meu pare li agradava molt dibuixar i dibuixava així amb llapis i amb un bloc i tot això. I li agradava dibuixar els socis que estaven allà prenent el cafè o que ja s'havien pres feia hores i que estaven mig adormits i així. Hi havia el rellotge famós del Mercantil, que estava allà al mig de la sala, i hi havia la llegenda, no sé si és llegenda o és veritat o no, que qui quedava adormit a sota el rellotge era el primer o dels primers que s'anava cap a l'altre barri, com si diguéssim. No? I aquesta mala fama. I el meu pare ens entretenia pintar-lo, doncs, no poder sota el rellotge, sinó en altres llocs, doncs hi ha molts de socis que estan dibuixats pel meu pare
i que els tenim, bueno, a casa, són dibuixos que no s'han exposat, que estan a casa. Bon dia, doncs hauríem de pensar en l'exposició d'això, He d'anar a gretar a dalt a veure què trobo. Clar que sí, clar que sí. Home, seria un molt bon material. Sí, i després hi havia una altra anècdota d'això que es va fer una pel·lícula aquí a Palafrugell que sortia la Maria Schneider, que jo diria que és aquella pel·lícula que es va fer com un pou artificial entre Can Rosés i davant de l'Iglésia, i no sé si era aquesta pel·lícula o potser era una altra, però bueno, va venir la Maria Schneider, aquella actriu de l'Última Tango en París, i després del rodatge devia tenir molta set, i va venir cap a la terrassa del Mercantil, i en aquella època es feia una cosa que se deia el cot del xampany, que era una copa molt gran de cava, i se posava licors i maduixes quan era l'època i així, no? I bueno, total, ella va venir i va agafar aquella copa que hi havia a la terrassa, que era per anar trevent a cotxerons i anar servint a les d'allò, i va agafar la copa i se la va començar a veure, perquè devia pensar, aquesta és per mi, la Maria Schneider, sí, sí. I bueno, i com això, i després també hi havia tot el tema dels cambrers, per exemple, a casa sempre venien de Pozo Alcón, en Paco i en Joan, sempre venien a principi de temporada, estaven tota la temporada aquí, i després marxaven cap a Pozo Alcón a recollir les olives o aquestes coses, no? I, bueno, de cambrers n'hem tingut els dos Antonios, l'Antoni Gran, l'Antoni Petit, el senyor Masó, bueno, són records d'aquella època, no? Ja t'he dit abans que has d'escriure un llibre. abans que me n'oblidi de tot. Animem-lo tots, perquè sí. Estaria molt bé. De fet, al Mercantil hi ha molt poca cosa escrita i estaria molt bé que... Ho escriurem i després algú m'ordenarà, perquè si no serà molt gòtic. Ja tindràs ajuda, no pateixis, ja t'ajudarem. Ja ho farem. Se sortia de l'institut, una de les coses que s'anava era el Mercantil. Sí, bueno, l'institut era l'institut de la comarca, perquè tampoc no hi havia gaires d'instituts, ni a Palamós ni a altres municipis, i bueno, hi havia la gent que vivia fora, i després, com que em sembla que l'institut feia horari de matí i tarda, doncs la gent venia, bueno, els estudiants venien a fer l'entrepà a casa, i en altres bars també, esclar, en altres llocs, i bueno, es van obrint, no sense tenir un cert conflicte, perquè és clar, els socis eren molts socis i ells tenien les seues butaques més o menys reservades i no volien que se sentessin aquí, no volien que se sentessin allà, però bueno, mica en mica es van anar trobant el puesto i l'encaix i amb una mica de bona voluntat i una mica de caràcter per part de... sobretot la meva mare, que és la que tenia més empenta, es va anar trobant l'encaix perquè poguessin venir els estudiants. L'institut sí, la gent de fora, perquè és clar, tenia un problema en el Mercantil. Els socis no es podien queixar gaire perquè dintre els seus estatuts en el Mercantil els forasters podien entrar. Sí, esclar, en aquella època hi havia molt de foraster. Hi havia gent de Palamós, hi havia gent de Torroella, gent d'Ullà, gent de Colonge, gent de tota la comarca. I clar, això veia que tenien un conflicte, que per això la teva mare també tenia un recolzament. Home, esclar. I podia invocar els estatuts. I no tenien que ser socis per poder entrar. Els de fora no tenien que ser socis i podien entrar. Sí, sí. Jo recordo, llavors vivia a Sant Feliu, estava a Sant Feliu, i en els balls aquests que diuen de Carnaval i de fi d'any, acostumava jo amb altres a venir aquí a veure què passava, no? Tinc entès que també s'hi jugava a la joventut i anava a jugar cartes, també hi havia un club d'escacs que va tenir molta tirada. Sí, en el Mercantil hi havia un club d'escacs, sí, sí, que hi havia un escac gegant allà amb uns imants que estava sobre un dels radiadors de la calefacció i feien campionats i feien coses d'aquestes. Sí que et recordo molt aquella taulell d'escacs allà dalt. Bones figures. Sí, sí, totes les figures que s'anaven. Sí, estava posant. Hi havia algú que s'entretenia molt mentre hi havia la partida, era molt curiós. Sí, era manual, no us penseu que fos automatitzat. Res automàtic. No sé si algú ho recorda, però hi havia grans jugadors d'escacs. Sí, això sí. Crec que antigament, no sé si va ser en el partit, va venir la Lequina, el Lugosevic, el fill Piera, molta gent important en quadres, etc. Navarro, Coronado, etc. Molts bons jugadors d'escacs i s'hi passaven moltes bones estones allà. Amb la cooperativa l'Econòmica, Fraternal i Mercantil, dones sòcies
sembla que en alguns espais no hi van ser-hi mai, només el fraternal i després ja un cop entrada la democràcia, no? Que tenim els primers carnets. Albert, explica'ns el paper de la dona dins la cooperativa. Era més aviat la de clienta efectiva que venia, que comprava inclús el pa, que jo diria que el meu avi havia sigut flaquer de la cooperativa, no? Vull dir que el seu paper era aquest, més aviat la dona. Venien amb el carnet del marit? Del marit, i, sí. Bueno, això passava també, suposo, amb l'economat de l'Amstrong, no sé. Era tot una... O sigui, qui pagava la quota era el marit. Tinguem en compte que al segle IX, a finals del XIX, i tot el segle XX, quasi podríem dir, eren espais molt d'homes, que poques dones, i és una mica també el retrat de societat en què s'ha viscut i com aquestes societats funcionaven. 1910, 1915, es veu que hi va haver uns moviments en el fraternal de la gent que estudiava i que volien parlar l'esperanto, van fer un congrés d'esperantisme, que van venir moltes dones, i va haver fins a la Guerra Civil bastantes xerrades de dones, bastantes. Inclús el Federico Montseny es veu que també va venir al fraternal a fer algun míting, però a partir de la Guerra Civil, evidentment, es va acabar i va costar molt de que les dones entressin. De fet, a finals del XIX va haver-hi una huelga de pollites, sí. Que ho titulava així la premsa, que les dones es van negar a ballar. Van dir, ja n'hi ha prou, se'ns tracta molt malament, només ens volen pel ball, i van aguantar quasi bé un mes, imagineu, amb les ganes que tenien de ballar totes. Sí, sí. Dona, ni una. Podien venir, sí, esclar que podien venir, però sòcies no. Sòcies, no. Però, de fet... Estàvem parlant si hi havia hagut una sòcia al final, la senyora Montserrat, però ja diria que no va pas a ser-ho mai, la sòcia, de sòcia tampoc. Però sòcies a principi no. Era una societat molt masclista, sí. Ai. És que fa molts d'anys que està tancat el mercantil, fa masses anys, i alguna cosa s'hauria de fer, però bueno, tenim la bona notícia, que sembla que l'any que ve se posarà fil a l'agulla i ja toca, perquè jo diria que pràcticament des de l'any 90 que està tancat, i sort que s'hi ha fet un rentat de façana i una arreglada de teulat, perquè si no ja no parlaríem pas del mercantil de peu dret, ja parlaríem d'una cosa mig ensorrada, que és un espai molt maco, almenys abans era molt maco. No sé si s'ha de repetir el que hi havia amb els seus plafons vermells i dorats i el rellotge i la làmpara aquella de les 100 tulipes i el piano allà al racó. Tot això poder no, però bueno, és a dir, tampoc perdi tota la memòria, és a dir, tampoc fer un espai massa impersonal, no? És a dir, que tingui una certa recordança potser del que era abans, però amb els temps actuals, a mi em sembla, no sé. Com deia l'altre dia, jo crec que el mercantil ha sigut el gran sacrificat de la història. Però, a la vegada, jo crec que ha valgut la pena. Perquè, no, jo crec que ha valgut la pena perquè la societat ja havia desaparegut. I en el moment que l'Ajuntament decideix fer la permuta Bertran per mercantil, ara imaginem-nos que no s'hagués fet. Imaginem-nos que el mercantil hagués quedat propietat de qui era propietari i que ja hagués fet un edifici de pisos. Imaginem-nos que el Teatre Municipal estigués a Can Bertran. Jo crec que el conjunt que ara és Plaça Nova amb els tres edificis de costat s'hauria perdut. Evidentment que el mercantil ha sigut el gran sacrificat, perquè Saleta ja per darrere, Saleta ja pel costat, no se l'ha tingut en compte a l'hora de fer els forjats del Teatre Municipal. És igual, ja hi ha solucions arquitectòniques per solucionar. Però jo crec que el sacrifici, diguem, de l'espai ha valgut la pena, perquè ara ho tenim tot junt, a dintre del poble, malauradament, com sempre, quan es fan truites se trenquen ous, i aquesta vegada els ous que s'han trencat són els del mercantil. Molt bé. No, quan parlàvem de les reformes, clar, el teatre no és l'espai del mercantil antic, perquè va agafar cases del costat i va sacrificar els lavabos. I el mercantil ha quedat ben sacrificat perquè es va menjar les dues cuines i els lavabos, és a dir, que no té res. És el de la truita. Sí, és això.
El Twitter del teatre és el mercantil. Ens hem quedat orfes. Que ens coneixem, que ha estat un plaer a tots tres. Moltes gràcies per participar. I res, ja sabeu que les activitats segueixen, que al pati de la biblioteca no parem i que us esperem a les properes. Moltes gràcies. Sí, vosaltres.